¿Te vas a casar? ¿Tienes un compromiso? ¿Una boda? ¿Una comunión? ¿Y necesitas un fotógrafo o alguien que filme ese maravilloso día? Pues no lo dudes, ponte en contacto con Josep García en el teléfono 628-200-982 y tu día, el mejor día de tu vida, quedará fotografiado y quedará impreso para siempre en vídeo. 628-200-982, especialistas en reportajes de boda, bautizos, comuniones y eventos sociales. Cubrimos cualquier tipo de evento, con vídeo y con fotografía. 628-200-982. Alégrame el día. Me llamo Charles D'Artagnan. Desde niño he soñado con ser mosquetero. D'Artagnan, ¿eres hijo de Arsil? Sí. Soñaba con vestir la casaca y servir a mi rey. Te unirás a los cadetes y puede que algún día seas mosquetero. ¡Eh! Disculpadme. ¿Ya está? ¿Queréis que le declare la guerra a los protestantes y a Inglaterra? ¡Perdón! ¡Diantres! Yo que tú tendría miedo. Su eminencia. Mi lady. Buckingham y la reina por fin podrán encontrarse. La reina prefiere el deshonor a la guerra. Ella tendrá el deshonor. ¡Tirador! ¡Tirador! Y nosotros la guerra. El rey no tiene amigos. Solo tiene súbditos o enemigos. Somos 3 contra 7. Yo creo que somos 4. Todo lo que he hecho y lo que voy a hacer es por la gloria de Francia. Si no desean mi paz, veremos si prefieren mi guerra. Mosqueteros, que estáis destinados a morir. Os llevaré a la muerte. Buenos días, buenas tardes, todo depende de cómo se mire, si habéis comido o no habéis comido todavía. Sí, habéis oído el tráiler de Los Tres Mosqueteros D'Artagnan, la última versión sobre la gran saga literaria de Alejandro Dumas. Ya que Los Tres Mosqueteros sí que es una novela, pero una novela que forma parte de una saga literaria que se compone de 5 libros. Los Tres Mosqueteros, que podríamos decir que es un libro en el cual podríamos incluir a Los Tres Mosqueteros y Los Cuatro Mosqueteros, porque llega un momento en que son 4 mosqueteros.
20 años después, es la segunda obra en la cual, pues, los mosqueteros, pues, se reúnen tras haber pasado 20 años de su última aventura, que es la primera. Bueno, se supone que durante la primera han sucedido varias aventuras, evidentemente. Aventura en la que se separan, o sea, en la primera novela se acaban separando. Se acaban separando los mosqueteros en la primera novela. Y 20 años después se vuelven a reunir. Aquí, en 20 años después, es donde D'Artagnan es capitán de mosqueteros. Y después está el conde o vizconde de Bragelonne, me parece que es Bragelonne, ahora os lo consulto un momento, el vizconde de Bragelonne, que es, digamos, la que cierra, son tres novelas, es un relato dividido en tres novelas, que cierra la saga de los mosqueteros. Por esto me he referido a que es una saga literaria. No voy a meterme en si es la mejor saga literaria de la historia y de aventuras. No voy a entrar en eso. Hay muchas sagas literarias de aventuras realistas o de aventuras fantásticas. Hay bastantes. Y no me gusta decir esta es la gran saga literaria o esta es la mejor. No, no, no. Es una muy buena saga literaria. Yo la consideraría entre las mejores sagas literarias. Probablemente esté entre lo que sería en el género de aventuras como la mejor saga literaria del siglo XIX, escrita por el señor Alejandro Dumas. Es una saga literaria en que, recordemos, es la historia de una amistad de cuatro hombres que se ven enfrentados a los acontecimientos y se ven enfrentados a una serie de causas que van a poner su amistad a prueba, su amistad y su enemistad a lo largo de los años. Es una saga en la que hay muchísimos personajes, pero muchísimos personajes, un sinfín de personajes. Los más conocidos, evidentemente, pues son D'Artagnan, Athos, Porthos, Aramis, el rey, el cardenal Richelieu, la reina, Constance Bonacieux, Milady. Son de los más conocidos, Rochefort, evidentemente, pero luego salen toda una serie de personajes secundarios, como son los criados, el célebre Planchet, el duque de Buckingham, el marido de Constance Bonacieux, y toda una serie y pléyade de personajes que pueblan esta enorme saga. Saga en la que aparece la historia, recordémoslo, que en esta saga aparece la historia del hombre de la máscara de hierro, que el cine ha recogido en varias ocasiones. Yo no sé, aquí se me escapa, yo no sé si Alejandro Dumas escribió, aparte, una ampliación del relato de El hombre de la máscara de hierro. No lo sé si lo hizo o no, pero que yo lo que sé es que aquí está incluido este relato. No sé si hay una ampliación posterior, no lo sé. Y evidentemente a lo largo de los tiempos se han producido varias películas, bien basándose en la primera novela, la gran mayoría son de la primera novela, o esquejes de lo que sería la primera novela, en torno de la primera novela, y algunos relatos sobre los acontecimientos posteriores.
por ejemplo, sobre 20 años después, yo conozco una sola película, que seguramente habrán más. Para mí hay, que yo conozca, hay dos grandes películas, dos grandes construcciones cinematográficas en torno a esta gran saga. Una es Los Tres Mosqueteros de 1948 en glorioso Technicolor de George Sidney con el gran Gene Kelly, el bailarín, cantante y bailarín, que es una película estupenda y un muy buen relato de aventuras y una superproducción enorme, hija de su tiempo, evidentemente. Y una adaptación literaria más que apreciable, aunque hubiese algún que otra cosilla que se dejaron o que no pudieron adaptar como querían. Por ejemplo, el cardenal Richelieu se ve que debido a presiones de la Iglesia Católica estaba muy mal visto que en aquel tiempo, pues este hombre, que realmente era mujeriego y mantenía, ya que se da a entender en el relato y se ve en el relato, que mantenía relaciones sexuales con mujeres, pues no estaba bien visto que fuese un miembro de la Iglesia, aparte de otras cosas que aparecen por ahí. Y luego está la película de 1973, o películas de Richard Lester, muy buenas adaptaciones literarias, o sea, perdón, muy buenas adaptaciones de la obra literaria. A mí me parecen que las de Richard Lester hasta ahora son la mejor adaptación literaria de la novela de Dumas. De lo que yo conozco, puede haber alguna adaptación por ahí que merezca la atención y que sea buena. Incluso en muchas películas que el cine francés habrá rodado. En muchas películas que el cine francés habrá rodado y que yo desconozco, aunque esta película, a mí me cuesta creerlo, se vende como la primera gran adaptación del cine francés de uno de sus grandes relatos. Se vende así esta película, Los Tres Mosqueteros d'Artagnan. Por el medio han habido una serie de películas, que mejor dejarlo ahí. La última, la del Anderson, sin comentarios. Las de Disney, sin comentarios. Alguna otra, El Mosquetero, con elementos pintorescos, sobre todo en las coreografías, ya que decidieron pues partir de coreografías más propias de las películas de espadachines orientales que de lo que sería una película de capa y espada occidental al uso. Pero bueno, para mí las dos mejores han sido la de 1948, de la Metro-Goldwyn-Mayer, y la de 1973. Para hacer honor a las dos películas que he hablado, os pondré un fragmento de la de 1948, Los Tres Mosqueteros de George Sidney. Comida, hostelero. Y vino, hostelero. En nombre del rey. ¿Los mosqueteros del rey? Sí, señor Athos. La mejor comida y el mejor vino para el señor Athos. Es una trampa. Oh!
los pañales. ¡Vamos, pronto! ¡D'Artagnan! ¡Atos, corre! Entramos en una era de paz, majestad. Hemos asistido a un fragmento de esta película en montaje de la época, con el montaje de... O sea, perdón, con el doblatge de la época. Un fragmento de esta célebre película amb el muntatge de l'època. Amb el doblatge de l'època, un fragment d'aquesta pel·lícula amb el muntatge... Una altra vegada, un fragment de la pel·lícula amb el doblatge en castellà de l'època. Un bon doblatge, unes grans veus inoblidables. Què destacaria del fragment que hem escoltat, però que visualitzar doncs, la música en la lluita era, en concret, com heu pogut apreciar, un duel o una escena d'acció. Què destacaria? Doncs que era una escena d'acció ben planificada i ben coreografiada, on es podia seguir tot era net, tot el contrari de la planificació i les escenes d'acció d'aquesta nova versió, Los tres mosqueteros d'Artagnan, on les escenes d'acció brillen per la seva falta d'enteniment, perquè tot està molt embrullat, perquè els plans amb els que estan rodats no són els adequats, perquè no n'hi ha una bona planificació i no n'hi ha una bona coreografia. S'ha volgut tirar pel realisme, però realisme no vol dir desencís i mala planificació visual per a l'espectador en les escenes d'acció. Perquè molt realisme, però, per exemple, hiperbolitzen l'acció. O sigui, intenten fer una cosa espectacular en explosions, en trets i coses d'aquestes que, evidentment, no es corresponen amb el realisme de l'època. Les armes de foc tenien molta menys potència, etcètera, etcètera, etcètera. O sigui, per un costat, realisme, embrutint l'escena, i per altre costat, exageració de les escenes d'acció. No enquadra. Tot això per dir que les escenes d'acció estan molt mal rodades en aquesta nova entrega, que és una pel·lícula d'acció. Altra cosa que no em va agradar, el to, el color, la tonalitat de color que li han donat a la pel·lícula, no m'ha agradat gens. No dic que estigui mal fotografiada. Té una fotografia que està força bé. Està força bé, excepte en la sensació d'acció, que és una porqueria. Però està ben fotografiada. Però el to, la tonalitat que li han donat, no m'ha agradat. No m'ha convençut, buscant aquest toc realista. Potser no calia els colors lluents del 48, potser no calia això, però donar-li una mica més d'empaque a la cosa. No. L'han posat un realisme brut, massa brut i massa... una cosa que no m'ha agradat. Altra cosa que no m'ha agradat, la trama que s'han inventat. En un primer moment m'ha fet gràcia la contextualització del film
en les guerres de religió de la França del segle XVII. Això m'ha fet gràcia. Dic, ostres, està bé que ho contextualitzin una mica. Està bé. Però no m'ha fet gràcia tota la trama que s'han inventat. Una cosa és novel·la històrica, altra cosa inventant-se fets que dintre de lo que és la història no té gran... no afecta, i altra cosa és inventar-se coses que mai van passar però que sí que poden afectar, o sigui, que és comprobable que mai van passar, no? Que mai es va donar això. No? No em va agradar. No em va convèncer, per exemple, que Athos, que en un principi podia ser interessant, que Athos fos protestant, no té sentit. No té sentit. Athos era catòlic. A veure, que no em molesta. Catòlic, protestant, no em molesta. Penso que potser era per complir amb aquesta nova política de, bueno, de que hem de contemplar altres creences, altres alternatives sexuals, etc, que ja cansa quan no té sentit. De fet, en un primer moment, que Athos fos protestant, no m'hagués molestat si hagués estat aprofitat en la trama. Hagués estat aprofitat per aprofundir en els dimonis interns del personatge d'Athos. D'aprofundir en la seva... lleialtat al rei. De generar un conflicte en aquest sentit. Doncs Athos, protestant, resulta que ha de decidir, o hi ha moments en què ha de valorar si és prioritària la seva fe i la seva família o és prioritari la lleialtat a l'Estat i al rei. I això no es dona. A part de que Athos ja té un conflicte. Té un conflicte intern amb la seva exdona, que és de les poques coses que m'ha agradat en el film. Aquest conflicte ja existeix en les novel·les. El que passa és que en les novel·les ha quedat una mica caduc. I aleshores, doncs, m'ha agradat que hagi hagut un intent de portar aquest conflicte a les noves sensibilitats d'avui en dia. I m'ha agradat de que s'intueixi pel que relata Athos de que està penedit, d'alguna manera, en el que va fer en relació amb la seva dona, amb la muller amb la que va compartir la vida durant una etapa de la seva vida. I jo crec que amb aquest conflicte intern de Athos ja en tenim prou. No fa falta posar-ne més. I aquest conflicte ja és prou potent. Perquè posem un i no l'explotem. És un decorat més. És com un decorat. O sigui, aquí els guionistes han fallat. Han fallat per no confiar en que el relat d'Alexandre Dumas ja és prou potent, ja és prou important. Ja és prou. Està ben armat, està ben lligat. Segurament hi ha errades, com en totes les grans obres. Penseu, i sempre ho he defensat aquí i a tot arreu, que no n'hi ha cap obra exenta d'errades. No n'hi ha cap obra perfecta de Déu. Totes les obres tenen errades del que sigui, i estic segur que l'obra d'Alexandre Dumas en té d'errades. Però, a pesar de les seves errades, és un relat ben lligat, ben armat i amb uns personatges que prenen decisions coherents i reflexionades. I aquí vaig amb un altre tema que no m'agrada, que és la guionització. Sembla que els guionistes actuals estan abonats al videojoc per fer
cosas propias de videojocs sense cap explicació i sense cap aprofundiment i sense cap raciocini lògic de per què un personatge fa això. I em remitiré amb un fet en concret. Podria fer dir més, però em remitiré a un. Hi ha un moment en què, bueno, tots sabeu de què va la història, la reina dona unos serretes al comte de Buckingham i resulta que el cardenal Richelieu li demana al rei de que li demane a la reina que porti los serretes que li va regalar i ràpidament els mosqueters han de sortir a rescatar a aquests serretes, a dir-li al Buckingham que els retorni als serretes perquè si no la reina caurà en desgràcia. Milady aconsegueix el collar, en aquest cas és un collar, li dona tot el collar sencer. Milady, no un parell de cuentes o erretes, li dona tot el collar sencer. Milady aconsegueix aquest collar. I en un moment donat en què D'Artagnan l'ha parat i l'ha vençut, l'obliga a entregar-li el collar. I aquesta li entrega el collar per seguidament tirar-se per un trencant que dona al mar. Clar, és una cosa que no és lògica. És pròpia de videojoc, primer, perquè no saps el que hi ha a sota. I segon, perquè amb aquest vestit tan feixuc que portava t'afogues. Però bueno, són coses de videojoc. Però donem-ho que en una pel·lícula d'aventures ho podem tal. Dius, si t'has tirat pel penya-segat, per què li has donat els diamants? Per què li has donat el collar? No té sentit, és il·lògic. O sigui, et dono el collar i després en llenço. Sisplau, siguem més seriosos a l'hora d'escriure un guió. Siguem més seriosos. I si no, respectem una mica més l'original, que l'original ja ens donava bones solucions. Sí, són coses que ja estic dient, no em convencen de la pel·lícula aquesta, que no m'han agradat. Ara us posaré un fragment, una música de la pel·lícula del 1973 de Richard Lester, una molt bona versió, per mi la millor, una versió amb molt d'humor. De fet, la novel·la original tenia la seva part, tenia el seu humor, doncs, D'Artagnan al principi de tot, és una mica, bueno, a veure, li falta una mica d'educació, no està educat, i aleshores, com que no està educat, doncs, bueno, és una mica torpe, I això, és, en la novel·la de Richard Lester, ho capta molt, molt, però que molt bé. Anem amb la música del mestre Michel Legrand per a Els tres mosqueters d'en Richard Lester.
preciosa banda sonora, fantástica banda sonora, una maravilla de música, la que ens ofereix Michel Legrand. I continuem parlant de l'actual. Bueno, parlem una mica d'aquesta versió. La veritat és que per mi és de les que jo conec, que segurament potser a França hi ha alguna que jo desconegui. De les que jo conec és de lo millor que s'ha fet, és la més fidel, probablement sigui la més fidel. Ja hem dit que amb un sentit de l'humor, amb una composició de les escenes de violència potser una mica massa bufes en algun moment, és més realista. Per exemple, per mi això és realisme, i és realisme filmat d'una manera, i les escenes de violència filmades d'una manera amb un cert to, una mica estrambòtic, humorístic, però se sap el que està passant, no com en aquesta nova versió en què no se sap el que està passant. I a més, de fidel, doncs, les interpretacions són bones, segueix força bé la història, tant que va fer Los Tres Mosqueteros, la primera aventura, fins al Collar de la Reina, Los Cuatro Mosqueteros, la segona aventura, amb tot el que passa amb Milady, la venjança de Milady, tot això, i va rodar un temps després, 20 anys després, amb la Agatha Liss. Amb els personatges, amb els actors i, evidentment, amb Agatha Liss. És una pel·lícula que es va rodar, no la de 20 anys després, que es va rodar a Espanya, sinó Los Tres Mosqueteros es va rodar a Espanya, la del Richard Lester es va rodar a Espanya. Tots els escenaris són espanyols. Són ciutats espanyoles, són exteriors espanyols, etc. d'Aranjuez i d'altres indrets. 20 anys després és una mica, bueno, dir una mica és molt, és la pitjor. És una mica deficient amb respecte a les dues primeres, Los Tres i Los Cuatro Mosqueteros. 20 anys després deixa molt que desitjar. Deixa molt que desitja. No acaba de ser una obra rodona, com jo crec que amb els seus defectes, perquè els tenia la versió del Richard Lester, doncs sí que eren una obra més rodona. I sobretot destaco el respecte a l'original d'Alejandre Dumas, amb algun detallet. Què té aquesta nova versió? Mira, hi ha una altra cosa que no m'ha agradat gaire, que és, per exemple, hi ha un moment en què Athos explica la seva història, la història del seu amor, i és com si estigués explicant, mira, avui plou, perquè és que la cara de D'Artagnan, en aquell moment, la interpretació és molt dolenta, o sigui, la cara no acompanya a la profunditat. O sigui, el Vincent Cassel com Athos fa el que pot, però la cara d'Artagnan no acompanya la profunditat del relat que Athos està explicant ni a la profunditat de la seva lluita interna. No acompanya. Ai, la persona encarregada de la direcció ha relliscat molt. Per què? Per al públic, que podria ser una història més o menys interessant, acaba en com una anècdota, ja dic, com si, mira, plou, o mira, hi vaig sortir de gresca. No. Altres coses que no m'agraden, per exemple, no m'agrada que, per exemple, es violi tant l'obra de l'Alejandro Dumas que, per exemple, D'Artagnan vagi sol a Anglaterra, que acaben en sol, perquè durant el trajecte van sofrint emboscades i acaba arribant sol a Anglaterra. Però l'acompanyen els seus companys. Aquí no. Aquí, per obra i gràcia de la cosa que s'han inventat, solament l'acompanya Athos.
I, además, la trobada amb Athos és una mica intentant donar un suspense que crec que no hi calia. No hi calia. A part, l'enfrontament de D'Artagnan amb l'Eva Green, que és la que fa de Milady, no en Londres, o sigui, en Anglaterra, sinó anterior, hi ha un enfrontament, doncs no m'agrada gens, perquè salta el relat d'Alexandre Dumas. Perquè en el relat d'Alexandre Dumas tot això tenia un sentit. I tenia un sentit dintre de lo jove que és D'Artagnan. Lo jove i que, bueno, sí, li agradava la Constance, una dona casada, li agradava, però, ostres, no li fa gens ni mica de despreci, doncs, catar unes altres dones, no? I aleshores la Milady té una cercament al D'Artagnan, etc. I D'Artagnan s'enfronta amb ella. S'enfronta amb ella. I dintre de l'obra d'Alexandre Dumas, i dintre de l'adaptació de Richard Lester, queda molt bé, però en aquesta, la veritat és que no m'ha agradat, no m'ha agradat, o sigui, ho sento molt. Perquè inventar quan la de Dumas, quan el relat original de Dumas ja està bé, perquè inventa coses rares que no aporten res i no van enlloc. I el to realista, perquè dient, tornem al realisme, el to realista ja ho tenia. El relat d'Alexandre Dumas ja tenia aquest to realista. Altra cosa que no em va agradar. Hem de fer lo típic, pleitesia als nous temps. Athos, bisexual. Per què? Per què? Quin sentit té? Quin sentit té que Athos, i precisament Athos, sigui bisexual? Dius, no aporta res, no, tampoc és, podria ser-ho, ho sento. No, no, no. Busca un altre relat en què es pugui encabir un bisexual. Però, a més, una obra que hi ha, té tants foradets i queda coixa per tants cantons, lo de la bisexualitat d'Athos ja és un més a més, ja, què tal? Saps? No, no em va agradar. No, no em va agradar. No em va agradar. No em va agradar. Ho sento molt. I no tinc res contra els bisexuals, ni contra els homosexuals, ni contra la inclinació sexual de ningú. Allà cadascú amb el que faci de la seva vida i les seves inclinacions sexuals. Jo no tinc res. Tothom és lliure de fer les seves eleccions, evidentment. No solament és lliure, sinó que ha de moure's en llibertat i se li ha de permetre, doncs, que faci l'elecció que vulgui i, evidentment, no tinc res a comentar en aquest aspecte, però em molesta. Encara que es pugui arguir, no, no, és que en aquell temps hi havia homosexualitat, hi havia bisexualitat. Sí, sí, la n'hi havia. La n'hi havia. I hi ha moltes obres en què es diu i s'expressa. Sense anar més lluny, els relats de l'armada anglesa amb el Jacob Rey. I s'expressa la realitat d'aquestes relacions. No s'expressa tan alegrement com en els Quatre Mosqueteros, perquè no estava ben vist en aquell temps. I trobo que no es pot expressar alegrement. Trobo. Trobo. No es pot expressar alegrement i no es pot convertir a Athos en bisexual, perquè si no es pot expressar alegrement, vol dir que Athos té un problema, Athos, perdó, Porthos té un problema i una càrrega.
problema que carrega que el personatge de Porthos no en té, perquè Porthos és un bon home i un bon vivant. I li agraden les coses senzilles. I posar-li el paper de bisexual en una època en què això estava mal vist comporta que aquest personatge ha de tenir una càrrega que el personatge de Porthos no en té. Així és de clar. Així és de clar. Així és de clar. Sí, la pel·lícula, ho sento, no m'ha agradat i crec que és una oportunitat perduda de fer una bona versió dels tres mosqueters per les noves generacions, ja que la del 1973 ens queda molt lluny i les de Disney millor no parlar-ne. Allò era tot menys els tres mosqueters. Dit això, farem un petit homenatge amb una amb una cosa molt bueno, molt random, no? I és que va haver-hi una sèrie televisiva en blanc i negre aquí a Espanya, no en recordo l'any, el 1971, podria ser 1971 o així, en què es va fer una telenovela, es feien telenovel·les i s'agafaven grans clàssics de la literatura. I molta gent va veure els grans clàssics de la literatura en aquest espai de telenovel·les, per exemple, L'idiota de Dostoyevsky, bueno, i una sèrie de relats molt bons, Entre ells, un va ser Els Tres Mosqueters. Igual que molta gent va gaudir i es va apropar als grans clàssics del teatre universal amb Estudio Uno. Igualito que la tele d'avui, igualito que la tele d'avui, igualito que la porqueria de tele d'avui. Igualito. Doncs tenim la telenovela Los Tres Mosqueteros, feta aquí, en què apareixen doncs, Sancho Gracia, Mònica Randall i actors de l'època, bons actors. Us deixo amb la música de l'obertura d'aquesta telenovela, Los Tres Mosqueteros. Una bona, bueno, una mica random, Los Tres Mosqueteros, perdoneu-me, disculpeu-me aquest petit viatge a la nostàlgia, interpretat per en Sancho Gracia, que feia el paper de D'Artagnan. Sancho Gracia, un molt bon actor, amb una veu molt característica, a més, una veu molt característica.
I recordo, jo aquesta sèrie la vaig veure i em va agradar. A veure, si la veies avui, doncs no sé, no sé. Però bueno, jo en aquell moment la vaig trobar més que estimable. I bueno, era la manera també de molta gent de descobrir els grans clàssics de la literatura. Escolta, jo crec que loable, loable, si més no, si més no. I bueno, amics, jo crec que ja s'està apropant l'hora del final del programa. No falteu a la propera cita de Alégrame el día amb un servidor, en Josep García. I us deixo pel mal sabor de boca que... O sigui, no pel mal sabor de boca d'aquesta última que us he posat, sinó us deixo amb... us deixo amb la música de Los Cuatro Mosqueteros de Richard Lester. El mal sabor de boca és de Los Cuatro Mosqueteros d'Artagnan i que té una segona part, Los Cuatro Mosqueteros, no, perdón, Los Tres Mosqueteros, milady. Déu meu, Déu meu. Ah, i una altra cosa, se m'oblidava. Cardenal Richelieu, espero que no tinguin l'errada de fer-lo un traïdor, perquè el cardenal Richelieu era l'oponent, l'adversari, però no era l'enemic dels tres mosqueters. El cardenal Richelieu era un home d'estat, i a les mateixes novel·les es diu. Era un home d'estat, enfrontat, en plan adversari, però no en plan enemic, encara que dius, bueno, enemigos como estos, ¿para qué enemigos, no? Però bueno, el cardenal Richelieu no era un traïdor, com sembla ser. Espero que no cometin aquesta errada. Ah, i treure importància a alguns personatges masculins per encumbrar una mica els femenins, sisplau. Ja basta, ja basta. Dona importància als personatges femenins, però hi ha personatges masculins que són importantíssims per ningunear-los. Ja basta d'algunes coses. I ara sí, Los Cuatro Mosqueteros.
alégrame el día.